Us comunique que no seré el candidat de Compromís a l'alcaldia i a les municipals de l'any 2015. I esta és una decisió molt reflexionada, és una decisió molt meditada i que heu de saber sempre l'he tinguda present perquè sóc dels que considere, jo, no els altres, sinó jo sóc dels que considere que 8 anys en una mateixa ocupació i més una qüestió tan exigent com és la política local, per a mi és un temps més que suficient i més que adequat. Per tant, no és una qüestió ni una reflexió ni una decisió puntual, sinó que de deberes de la bona ja fa temps que la tenia bastant clara. Com que sabeu de sobre que soc regidor de l'Ajuntament d'Alcoi des de l'any 2007, doncs ara, al 2015, d'ací 2 anys, ja seria final de legislatura i ja serien aquests 8 anys. En aquest sentit, vos he de reconèixer que si la meva responsabilitat no haguera sigut la de portaveu, no haguera sigut la de candidat del meu grup, sinó simplement haguera sigut regidor, doncs és possible que haguera complit aquest període de 8 anys i ja està. Però com que no és el cas, sembla, i ens sembla més honest, ens sembla més transparent i ens sembla més sincer anunciar-vos que ja que en aquests moments, a mitjan legislatura, en els dies pròxims, al llarg d'aquest estiu, segons les qüestions administratives i burocràtiques com vagin, també deixaré de ser regidor de l'Ajuntament d'Alcoi. Ja vos dic, no hi ha una data perquè encara això és una qüestió administrativa i serà al llarg d'aquest estiu. Tinc la intenció de demanar la reincorporació a la meva plaça de professor en el centre educatiu on sabeu que treballo des de l'any 2000, en la Salle. I estic convençut que és ara, a mitjan legislatura, com us estic dient, el millor moment per fer aquest canvi, bàsicament per 2 motius. Un, i és que les persones que es dediquem a la política en nom de Compromís, tots tenim la nostra feina. A banda d'aquesta dedicació pública, no com ocorre en la majoria dels altres partits, i això també s'ha de dir. I és per això que ens en podem tornar al nostre lloc de feina en qualsevol moment. I sabem, i jo tenim molt clar que no em tornaria a presentar, com vos he dit, com a candidat a l'alcaldia en les pròximes eleccions, em semblava més ètic acabar la legislatura no en el 2015, sinó ara. No em trobava amb la meva consciència massa bé estant en aquests 2 anys de legislatura i apurant-la, sabent que no m'anava a presentar, i tampoc no contemplava compartir faena professor i faena política perquè considerava que era cobrar 2 sous d'alguna manera per cobrar, sabent que no m'anava a tornar a presentar. I el segon motiu, des d'un punt de vista més polític o estrictament polític, Compromís en Alcoi ha de començar a encarar la segona part d'aquesta legislatura amb les noves dinàmiques i els nous lideratges amb què s'ha de presentar a les eleccions d'ací 2 anys. I parle de lideratges en plural. Parle perquè ara estic convençut que Compromís demostrarà més que mai, si no ho ha fet fins ara, de la manera que més ens agradaria, jo crec que sí, però demostrarà més que mai que és més que un partit polític a l'ús tradicional del sistema, vol ser un moviment ciutadà que fa política. Ciutadans que estan compromesos amb les seues valors, amb les seues reivindicacions, que facin el pas de la política. Això vol ser Compromís, per això parlem en plural. Moviment ciutadà que fa política i que la seva pràctica política, la de Compromís en Alcoi, ha de ser més plural i ha de ser més col·lectiva. Per això jo crec que en aquests moments és el moment ideal. Amb la renúncia també a ser regidor, jo crec que tot el procés està molt més clar, com ho deia al principi. Molt més clar, més transparent, i no enganyem a ningú. I demostrem, que per a mi és una cosa molt important, que en Compromís sabem entrar en política i allò que és més complicat sabem eixir, que no sempre tenim exemples a la mà de saber eixir, i menys de la política. Amb la mateixa normalitat que vam entrar, amb aquesta mateixa naturalitat, considerem que sabem eixir. Durant tots aquests anys m'he dedicat en cos i ànima a fer realitat la meva vocació de servei al meu poble i a les persones, i ha estat un orgull, i vos ho reconec, insuperable treballar per Alcoi, per a les alcoianes i per als alcoians des de la política. Ara, com ja vos he dit, tinc la intenció de continuar treballant per les persones, per Alcoi, per la meva ciutat, per les meves conviccions i pels meus valors humans, una altra vegada des de l'ensenyament, que no sé què és més fàcil, si treballar des de la política, des de l'ensenyament, però això és la meva decisió, perquè en esta vida jo no entenc una altra manera d'intentar ser feliç sent honest amb un mateix. I la meva honestedat i el meu moment vital en aquestes circumstàncies i en aquests moments em demanava això, ser fidel a mi mateixa era tornar en aquests moments al col·le. Per tot això que us he explicat, no sols
no seré candidat, sinó que deixaré de ser regidor i l'1 de setembre del 2013, el pròxim 1 de setembre, em reincorporaré al col·legi. Vos avance que és una decisió estrictament personal, que atén a una reflexió interna, meua, llarga, de fa temps, i és una reflexió de cap a on vols dirigir la teua vida. Afecta a la meua vocació, afecta a la meua necessitat personal. En aquests moments la meva vida em demana això i jo, que vull ser honest amb mi mateixa, ho faig. Considero que la meva trajectòria en la política local ja s'ha acabat. La meva trajectòria en política local s'ha acabat, sempre diem almenys de moment. El moment jo no sé fins quan serà, segurament serà per sempre, no ho sé, però la meva voluntat en aquests moments és tancar una etapa de política local perquè la meva consciència, que mai no pretén enganyar a ningú, em diu que no té massa sentit que continuï sent líder de Compromís en aquests moments quan ja sé que no vaig a presentar-me a les eleccions. Podeu fer el que cregueu, tota la gent és lliure, evidentment, de fer-ho, però de deberes no busqueu cap problema intern, cap discussió irresoluble, cap discrepància ferotge, cap qüestió política, ni al capdavall cap motiu dels que habitualment són argument per abandonar la política. No trobeu d'això perquè segurament no en trobareu. No hi ha cap raó política de pes, de veritat, és una qüestió absolutament personal i si busqueu per ahir segurament aneu a perdre el temps. Però bueno, som lliures de fer-ho. Vull dir que podem ara pensar que si Rafa anirà així, que si Rafa anirà allà, que si este tema, si ho feu per vendre més diaris i per guanyar oients, ho accepte, però en el fons jo crec que estareu enganyant a la gent perquè de veritat no hi ha res d'això. La immensa majoria de la gent de Compromís ens dediquem a la política per una altra cosa infinitament més important que no estar barallant-nos entre nosaltres, infinitament més important que interessos personals i partidistes, i de veres us ho puc assegurar. Al remat, soc regidor des de l'any 2007, però fa 20 anys que estic en política, sobretot local. Des que tenia 19 anys ja en tinc 39, és a dir, la meitat de la meva vida i tota la meva vida adulta l'he dedicada a la política i jo entenc que ja va bé. A més, en la primera línia d'una lluita que a mi m'ha realitzat i m'ha omplit, que és que el nacionalisme polític valencià a Alcoi poguera arribar a ser una força política creïble, consolidada i de govern, com crec que la deixa en aquests moments. És el moment de dedicar-me a unes altres històries i vos ho puc confirmar que el meu objectiu vital en política jo ja l'he complit de sobre. Per això em ria tant quan aquelles persones diuen que este vol ser alcalde, que no sé què tal, sí que ir-se va, però el meu objectiu vital era el que jo crec que ja he complit i era consolidar aquesta força política i fer-la creïble i fer-la de govern que tants anys ens ha costat. Vaig a desconnectar i a apartar-me d'aquesta primera línia política després d'aixòs 20 anys i sincerament no sé fins quan. No sé fins quants, però tampoc jo crec que això siga ara més important. El que és evident, i també crec que és important que quede clar, és que tampoc no tinc cap intenció de presentar-me a les eleccions ni valencianes, ni generals, ni europees, no em presentaré a cap convocatòria electoral pròxima. Això que creu que la gent així, no, Rafa abandona el COI per anar ahí. Rafa no abandona res, Rafa és fidel a si mateix i en aquests moments considera que ha de tornar al col·le i ja està, però vaig a desconnectar-me d'aquesta primera línia política. I me'n vaig molt tranquil i orgullós de tota la feina feta. La política ha estat una experiència absolutament enriquidora i necessària en el camí de la meva vida. I ara que aquesta dedicació política està tan criticada i està tan maltractada, sols puc oferir-vos la meva experiència. I vaig a dir-ho clar. Si de veritat algú té una vocació de servei públic, si de veritat hi ha vocació de servei públic, recomane, i no dubte ni un segon, a animar a que aquesta persona que té vocació de servei públic entre en política, s'implique en la tasca política, que ho faci perquè trobarà una experiència vital interessantíssima. Coneixerà els éssers humans vivint al límit, per a lo bo i per a lo roïn, la majoria de voltes per allò roïn, però vivint al límit, i segurament coneixerà la part pitjor que tenim les persones dins. Això és una experiència vital, és important, però jo crec que tot haurà pagat la pena, no estic convençut que tot haurà pagat la pena si quan lluites per solucionar els problemes que tan trista i penosa fan la vida de la gent, jo crec que tot ja estarà superat. Si tens aquesta vocació, si creus en la política de veritat i creus en les persones i en la teua terra,
de veres anime, avui que me'n vaig, anime la gent a que es dediqui a la política durant un temps, però que es dediqui a la política per a canviar-la, per a millorar-la i no per a quedar-se com està. Anime a la gent que té vocació política, que ho faça, vocació de servei. Però ara bé, qui busca entrar en política com l'únic modus vivendi, perquè no sap on caure mort, perquè és l'única eixida laboral que té. Jo ho respecte, perquè cada un sobreviu com pot. Però va trobar-se en un món pobre, sense massa humanitat, artificial, de cartó pedra, entrarà d'alguna manera en una mena de casa de Gran Hermano, en què tot és fals, quasi tot és mentida, i res no és el que sembla. I ens enganyem tots mútuament i pretenem enganyar la resta. Eixe Gran Hermano en què molts, massa, volen convertir la política a la recerca del seu interès personal i partidista. Eixe Gran Hermano, eixa manera d'entendre la política és en bona mesura el que s'està carregant aquesta dedicació política, és en bona mesura allò que està fent que la immensa majoria de la societat no crega en la política i en els polítics, i alguns, i jo me'n vaig, a pesar de tot i de tots, creiem que és una de les dedicacions més nobles i més dignes que existeixen. I ja vaig acabant. Bé, la part final dels agraïments. Vull agrair totes les persones que van confiar en mi i en el meu compromís ara fa 2 anys, aquelles més de 6.100 persones que van apostar per nosaltres ara fa 2 anys, i vull dir-los-ho ben clar, han de saber que aquest projecte polític va enfortir-se a partir d'ara encara més. Compromís serà una suma de lideratges col·lectius, una suma, no un únic lideratge, una suma de lideratges col·lectius, i serà i es convertirà en aquest moviment ciutadà de veritat que fa política, no la casta política que no ens representa, no, la gent que té aquests problemes que començarà a fer política, perquè va dedicar-se a solucionar els problemes més que no a crear-los. Vull agrair també a tots aquells que han compartit aquesta experiència meva política des de la seva feina, a vosaltres, els periodistes i les periodistes que esteu així, que heu estat així sempre al nostre costat. Estic pensant en vosaltres, estic pensant també en tots els treballadors de l'Ajuntament d'Alcoi. Vos agraïs la vostra atenció, la vostra feina i el tracte tan respectuós que heu tingut en mi, i si hi ha hagut alguna excepció, de veres ja no me'n recordo. Jo me'n vaig amb la sensació que el tracte ha sigut molt respectuós i m'enduc un gran record de la majoria de tots vosaltres, de veritat. I m'heu de permetre cap al final que els agraïments més especials els faça per una banda com no a la meva família i als meus amics, que són com sempre els grans sacrificats i els grans perjudicats, però que sempre que els he necessitat han estat ahí. Reconec que en molts moments poden haver trobat a faltar un pare, poden haver trobat a faltar una parella, un fill, un germà, un cosí o un amic, i sols puc dir-los que ho sent, que espero que a partir d'esta nova vida que encete sàpia fer-ho millor i en tinguen més sovint amb ells. I per una altra banda, aquest altre agraïment especialíssim, evidentment, a tots els militants i a totes les militants del bloc i de Compromís d'Alcoi de la comarca. Així teniu una gran representació no sols del grup municipal, sinó de 2 alcaldes de la comarca, Rafa i Agustí, i m'honoreu molt que estigueu avui així al nostre costat. Pràcticament tota la gent del grup municipal, i els que no estan, com és el cas de Sabina, és perquè està fent feina a l'hospital. Vull dir que en aquests moments tots estan així. I com no podia ser d'una altra manera, per a les meves companyes i els meus companys del grup municipal, els que m'heu suportat i amb qui he compartit tant. Paco, Màrius, David, Anna, Esther, Sabina i també Joan i Alberto, que ja no esteu. Segur que han jugat i continuen jugant brut contra nosaltres. Han traspassat molts límits personals i de decència per a nosaltres infranquejables. Ens han fet patir. I continuaran intentant-ho, no ho dubteu. Però el que no saben és que a cada mentida, a cada insult, ens estan fent més forts. Ens estan cohesionant més. Perquè els de Compromís són com uns eriçons, que com més pretens xafar-los, més mal fan les nostres punxes. I al final aquell que ens vol agredir acaba més coent que no el que pretén fer-nos. Ells, aquestes persones, a continuar perdent els papers, a continuar demostrant que val tot, encara que siga sense respectar qüestions sagrades o que haurien de ser sagrades. Nosaltres, en canvi, com sempre,
responent amb arguments, sense perdre l'elegància i, sobretot, la humanitat i sense posar-se mai a la seva alçada. Mil gràcies perquè m'he sentit molt respectat i molt estimat i, sobretot, per haver compartit amb mi aquest somni polític que, malgrat que la majoria pensava que no seríem capaços, l'hem fet realitat i que avui, i amb això acabe, és més vigent que mai i estic convençut que continuareu fent-lo realitat amb més intensitat encara. Moltes gràcies a tots i a tots i fins sempre. I ara dono la paraula a Anna. Bé, jo em dic Anna Climent i enllace en una cosa que ha dit Rafael de que si som capaços de buscar-li algun subterfugi de per què se'n va Rafael, bé, jo crec que ens hem quedat tots gelats de fa una setmana a ara perquè ningú s'esperava que Rafael prenguera aquesta decisió, ens ha sorprès moltíssim a tots i és una gran pèrdua. El que passa és que cadascú pren les seues decisions i tots les hem de respectar, per tant, que sapigueu que ha sigut una sorpresa molt gran per a tots els que estàvem ací. Rafael m'ha demanat que faci una miqueta de la meva biografia perquè alguns en coneixeu però no teniu per què. Jo estic vinculada al blog tot el que nacionalistes d'Alcoi en el seu moment, des de la mateixa edat que Rafael, ell i jo vam començar com en el grup de joves d'Alcoi. El que passa és que jo no he mantingut mai una actitud molt activa en el partit, sempre ha sigut de manera col·lateral, m'he presentat a algunes eleccions però mai en una posició que poguera eixir en la llista i no he tingut, la meva vinculació moral sempre ha sigut en el partit del Bloc Compromís però no he tingut mai ninguna rellevància activa. Com a formació meva, bé, jo soc biòloga, ara d'ací poquet espero ser aparelladora perquè estic treballant en una altra carrera i el més important suposo que és pel motiu pel qual em coneixeu tots és perquè forme part de la coordinadora d'estudis eòlics del Comtat que un poquet ve a definir o a resumir la meva trajectòria vital. Sempre he estat vinculada en moviments de defensa del territori i la coordinadora ara és l'expressió màxima i suposo que una miqueta si han decidit que siga jo la que vinga a substituir a Rafael en la regidoria és un poquet per això. Jo crec que el perfil que més puga atraure de mi és justament aquesta sensació de que la societat civil moltes voltes té una desvinculació molt potent en la casta política i és justament perquè tota aquesta generació de polítics que s'ha desvinculat completament dels problemes de la societat ha creat dues esferes molt importants, la gent i els seus problemes i els polítics que estan en un altre lloc intentant resoldre-los. Quan intentes aunar els dos sentiments i intentes que això funcione, normalment no ix bé i els polítics continuen aferrats al càrrec, continuen mantenint-se i hi ha molt pocs exemples on pugues tu realment sentir que els polítics estan resolent els teus problemes. La política que a mi més m'atrau és la política local i comarcal perquè crec que és el lloc des d'on més es pot ajudar i sentir que el ciutadà és important, perquè les altres polítiques no deixen de tindre una miqueta una distància visceral que no pots evitar i que hi està. Suposo que és per això que m'han elegit a mi i estic molt agraïda. Per a mi suposa un canvi molt potent perquè, com bé li diria a Rafael que li agrada l'esport, és com jugar en l'equip local i en l'equip visitant al mateix temps. Normalment els col·lectius de qualsevol cosa, de defensa del territori per exemple, solen anar en contra dels polítics que són els que els posen les barreres per a poder defendre les seues reivindicacions. I jo crec que ja és hora que trenquem aquest tòpic. A mi m'agradaria convidar a tota la gent que com jo sent inquietuds per canviar la societat i per canviar el sistema, però que sent pavor o pànic a fer un vot a la política perquè resulta que en la política estan els malos. Hem de donar-se compte, i aquest és el motiu per el qual em van aconseguir convèncer a mi, hem de donar-se compte que si sempre estàs des de la barrera, que si sempre estàs queixant-te de les coses, però quan tens l'oportunitat de canviar-ho,
no aprofites eixa oportunitat, valga la redundància, aleshores estàs sent un covard. Perquè ser sempre la persona que es queixa i la persona que diu que els altres estan fent-ho mal i no ser capaç d'assumir un lideratge i dir, bueno, doncs vaig a fer-ho jo. Vaig a fer-ho jo i vaig a ser capaç de que totes les coses de les que em queixava a veure si en veritat es poden aplicar o m'estava queixant en buit. Per tant, considero que és un repte molt novedós en la meva vida perquè jo sempre he estat en l'altra cara de la barrera i sempre m'he mirat des d'una certa distància i era molt bonic i molt fàcil el poder criticar. I ara no, ara entre a formar part dins d'un grup polític en el qual vaig a rebre a la gent que em dirà però tant que dies tu i ara què? I això és la meva gran sensació de no decebre perquè jo tinc, com tota la gent del bloc Compromís, però jo que acabo d'entrar tinc un peu dins i un peu fora. O sigui, la societat civil a la qual no vaig a deixar de pertànyer, és a dir, continuaré en la coordinadora i continuaré en les reivindicacions dels molins de vent, estarà ahí apretant i apretant aquí els polítics en els quals jo també formaré part. Per tant, sí que tindré un peu, sí que estaré jugant en l'equip local i en el visitant al mateix temps. Però bé, a l'expectativa i en molta il·lusió a veure què és el que... i intentant així estar a l'altura de Rafael, que és el que ens deixa el llistó ben alt. Moltes gràcies.